Hola, benvinguts a una nova lliçó de química. En aquesta lliçó d'avui explicarem bàsicament dues coses: els derivats halogenats i grups funcionals d'oxigen, concretament dos grups funcionals d'oxígens, els alcohols i els èters. Comencem, doncs, amb els derivats halogenats. Mireu, els derivats halogenats són compostos de química orgànica en el qual algun dels hidrògens de la cadena principal ha estat substituït per un element químic halogen, és a dir, un element del grup 17 de la taula periòdica, per tant, per un àtom o de fluor, o de clor, o de brom, o de iode. S'anomenen utilitzant aquestes paraules fluoro, cloro, bromo, iodo. Dintre d'aquests compostos n'hi ha uns que són bastant coneguts, que són els CPCs, que això són les sigles de clorofluorocarburs. Aquests compostos s'havien utilitzat durant molt de temps dintre dels gasos propulsors dels esprais, pels desodorants, per les laques, per altres tipus d'esprai, fins que van ser prohibits, ja que es va descobrir que eren molt perjudicials per la capa d'ozó. Bé, abans de començar a explicar en diferents exemples de derivats halogenats, anem a fer una miqueta de repàs del que hem après fins ara. Fixeu-vos, aquí teniu un mateix compost escrit amb tres fórmules diferents: la desenvolupada, la semidesenvolupada i la molecular. Quan nosaltres contem el nombre d'àtoms de carboni, 1, 2, 3, 4, amb 4 carbonis aquest compost s'anomenarà but, que és el prefix que s'utilitza quan el nombre de carbonis és 4. Com que tots els enllaços entre carbonis són senzills, amb l'acabament a butà. Per tant, aquí teniu les tres fórmules del butà. Anem a complicar una miqueta. Anem a substituir un d'aquests hidrògens, per exemple aquest aquí, per un àtom de fluor per fer-ne un derivat halogenat. Com canviaria la fórmula semidesenvolupada? Fixeu-vos que hem perdut un hidrogen i hem afegit un àtom de fluor, l'hem canviat per un fluor. Aquí hem perdut un hidrogen i l'hem canviat per un àtom de fluor. Com canviaria el nom de la molècula? Doncs fixeu-vos, en posició número 2, per què en posició número 2? Doncs perquè la cadena principal sempre s'ha de numerar de manera que el localitzador, és a dir, el nombre, sigui el més baix possible. En aquest cas, si comencéssim a comptar per aquí, 1, 2, 3, diríem 3 fluorobutà. Però si comencem a comptar per la dreta, 1, 2, ens surt un nombre més baix, per tant aquesta és la numeració correcta, 2 fluorobutà. Anem a complicar-ho una miqueta més. Anem a substituir un altre hidrogen, per exemple aquest hidrogen d'aquí, per un àtom de clor. Com alteraria la fórmula semidesenvolupada? Doncs fixeu-vos, aquí perdem un hidrogen, el canviem per un clor, per tant, perdem un hidrogen, 8, 3, 4, 5, 6, 7, 8 hidrògens, i l'hem canviat per un àtom de clor. Com canviaria el nom de la substància d'aquest compost? Doncs ara s'anomenaria U-cloro-2-fluorobutà. Per tant, aquí teniu escrita la molècula de U-cloro-2-fluorobutà amb tres fórmules diferents: desenvolupada, semidesenvolupada i molecular. Una vegada hem vist una miqueta les normes per anomenar aquests compostos, anem a resoldre aquests tres exemples. Fixeu-vos, quan tenim el nom d'una molècula, el primer que hem de fer és no atabalar-nos i anar mirant part per part cada una de les parts d'aquesta paraula, quin significat té i de quina manera traslladem aquest nom a la fórmula. Fixeu-vos, U2-diiodobutà. Hem de començar sempre pel final. Butà, but, significa 4 carbonis. A significa que tots els enllaços són senzills. Anem a començar amb aquesta part. 4 carbonis. 1, 2, 3, 4. I tots els enllaços senzills. Senzill, senzill, senzill. A continuació, mirem aquesta primera part de la molècula. U2-diiodo. Això vol dir que hi ha àtoms de iode. Quants àtoms de iode? 2. 2 àtoms de iode en els carbonis 1 i 2. Aquest és el carboni 1, li posem un àtom de iode. Aquest és el carboni 2, li posem un àtom de iode. Una vegada tenim aquest esquelet fet de la molècula, ja només ens faltarà substituir amb els hidrògens que pertoqui. Com que aquest carboni ja té 2 enllaços, només li falten 2 hidrògens. Aquest en té 3, 1, 2, 3, per tant, un hidrogen. Aquest en té 2, 2 i 3, i 1, 4. Recordeu que l'objectiu és que cada carboni quedi envoltat de 8 electrons, és a dir, de 4 enllaços en aquest cas. Podem escriure la molècula d'aquesta manera o la podem escriure d'una manera més resumida: CH2I, enllaç senzill, CHI, CH2, CH3, qualsevol d'aquestes dues versions és la mateixa molècula i és correcta. Anem al següent exemple. 3-fluoropent-UE.
Anem per parts. Comencem sempre buscant aquesta part del nom que ens diu el número de carbonis, en aquest cas 5 carbonis. Pent-UE, 5 carbonis i un enllaç doble localitzat a la posició número 1. Anem a dibuixar els 5 carbonis. 1, 2, 3, 4, 5. 5 carbonis i un enllaç doble a la posició 1. Aquest és l'enllaç número 1. Enllaç 1. Els altres, senzills. Ja hem resolt aquesta part de la molècula, Pent-UE. Ara només ens falta, en la posició número 3, posar-li un àtom de fluor. Fluor a la posició 3. Carboni 1, carboni 2, carboni 3. Aquí hi posarem un àtom de fluor. Ara completem amb els hidrògens que ens falten, de manera que cada carboni quedi envoltat de 4 enllaços. En aquest cas, H i el doble, és a dir, 1, 2, 3, encara ens en faltaria un, 4, 2 hidrògens i aquestes 2 línies que representen cada una d'elles 2 electrons compartits, 2 i 2, 4. 1, 2, 3 i un hidrogen 4. 1, 2, 3 i un hidrogen 4. 1, 2, 3, 4. 1 més 3, 4. Això ens quedaria, per tant, escrit d'aquesta manera. CH2, CH, CHF, CH2, CH3. Per últim, el darrer exemple, triclorometà, també anomenat cloroform. El triclorometà, conegut també popularment com a cloroform, met vol dir un carboni, A vol dir enllaç senzill i tricloro significa que hi ha 3 clors. Fixeu-vos que tot això ho hem de fer per ordre. Comencem amb aquesta part de la molècula. Metà, un carboni. A, enllaços senzills, fixeu-vos que no hi ha més carboni amb qui ho haguem d'enllaçar. Aquests enllaços, per tant, seran amb hidrògens com clors. Quants clors té aquest carboni? 3. Fixeu-vos que aquí no hi ha localitzador perquè no cal, com que només hi ha un carboni, és evident que els 3 clors aniran enllaçats a aquest carboni. Carboni amb clor, amb clor, amb clor. Què falta aquí? Completar els 4 enllaços que ha de tenir l'hidrogen. Perdó, que ha de tenir el carboni. Per tant, li posem aquest darrer hidrogen i la molècula ens quedaria CH3. A continuació començarem explicant grups funcionals. Els grups funcionals són grups d'àtoms que s'uneixen a les cadenes de carboni d'una manera concreta i que acaben determinant les propietats del compost. A química de grups funcionals n'existeixen molts, concretament a la lliçó d'avui estudiarem 2 grups funcionals que contenen oxigen, els alcohols i els èters. Comencem amb els alcohols. En els alcohols, un dels hidrògens de la cadena de l'hidrocarbur ha estat substituït per un grup OH. Els alcohols sempre s'anomenen utilitzant el sufix ol. Anem a estudiar exemples d'alcohols. Fixeu-vos, aquesta primera substància, etanol. Et significa 2 carbonis, A significa que l'enllaç és senzill i l'acabament ol significa que hi ha un alcohol, un grup OH. Doncs vinga, per parts. Comencem amb els 2 carbonis, 1 i 2, enllaç senzill i un dels hidrògens de la cadena substituït per un grup OH. En aquest cas és indiferent que el posem aquí o que el posem aquí, ja que en tots 2 casos estaria en la posició número 1. Per aquest motiu aquí no posem cap nombre, perquè realment és indiferent a on posem l'alcohol. Fixeu-vos, 1, 2 i 2 hidrògens, 4, i en aquest cas CH3. Per tant, aquest compost seria CH2OH, CH3, o el que és el mateix, CH3, CH2OH, si us imagineu que aquesta molècula fa la volta i per tant l'alcohol passa a l'altra posició. L'etanol és un compost que segur que tots vosaltres coneixeu, el tenim tots a la farmacia de la gas, és l'alcohol que s'utilitza per desinfectar i també és l'alcohol que està present en les begudes alcohòliques. Un altre exemple, propan 2-ol. Fixeu-vos, si consulteu els prefixos que determinen el nombre d'àtoms de carboni, aquest prefix, propan, significa 3 àtoms de carboni. De fet, la A vol dir que els enllaços són senzills. En posició número 2 hi haurà un alcohol, és a dir, un grup OH. Una vegada hem analitzat el nom de la molècula, comencem sempre amb la cadena de carbonis. 3 carbonis. 1, 2 i 3. Enllaços senzills. Senzill, senzill. En posició número 2, 1 i 2. L'alcohol. Per tant, CH3, CH, CH3. Fixeu-vos aquest carboni. 1, 2, 3 i l'hidrogen 4. Això també ho podríem escriure d'aquesta manera. CH3,
CH, OH, CH3. Continuem amb un exemple una miqueta més complicat. Fixeu-vos en aquesta substància. Pent, que significa 5 carbonis, 2N1-ol. Anem per passos. Primer, els 5 carbonis. 1, 2, 3, 4 i 5. A continuació, en posició número 2, aquesta E significa enllaç doble. Per tant, posició número 1, posició número 2, enllaç número 2, enllaç doble, la resta són enllaços senzills. I per últim, si mirem al final de la molècula, hi ha un alcohol, ol, en el carboni número 1. Carboni número 1 té un alcohol. Completem hidrògens. 1, 2, 3 i 4. 1, 2, 3 i un hidrogen 4. 1, 2, 3 i un hidrogen 4. CH2, CH3. Fixeu-vos com també podríem escriure aquesta molècula d'aquesta manera una mica més reduïda i sense perdre informació. Totes dues fórmules representen, evidentment, la mateixa molècula, que és el pent-2N-ol. Anem a fer l'exercici al revés. A partir de la fórmula d'una substància, anem a intentar treure el nom de la molècula. Anem per passos. Primer, comptem carbonis. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A continuació, mirem si tots els enllaços són senzills o existeix algun enllaç doble o triple. En aquest cas tenim un enllaç doble. Per tant, en algun lloc del nom apareixerà la lletra E de l'enllaç doble. Tenim també un alcohol. En aquest carboni, a part d'haver-hi el seu corresponent hidrogen i els enllaços amb els altres carbonis, tenim un alcohol. Per tant, en algun lloc de la molècula apareixerà l'acabament ol. És molt important numerar bé aquesta molècula. Hem de decidir si comencem a comptar per l'esquerra o per la dreta. La norma ens diu que sempre hem de començar a comptar de manera que al grup funcional li correspongui el localitzador el més baix possible. Si comencem a comptar per la dreta, aquest alcohol estarà a la posició 1, 2, 3, 4, 5, 6. I en canvi, si comencem a comptar per l'esquerra, aquest alcohol estarà a la posició 2. Per tant, el correcte és començar a comptar per l'esquerra, perquè d'aquesta manera el localitzador, fixeu-vos que agafa el número més baix possible. Per tant, aquest alcohol està en posició 2. 2-ol. Molt bé. Quin seria, doncs, el nom d'aquesta molècula? Fixeu-vos. Et, que significa 7 carbonis. A continuació, en l'enllaç 1, 2, 3, hi ha un enllaç doble, N, i en el carboni número 2 tenim un alcohol. Per tant, el nom d'aquesta molècula, fixeu-vos com té totes les parts, els 7 carbonis, l'enllaç doble i l'alcohol. 7 carbonis, enllaç doble en posició número 3, enllaç 1, 2, 3, i alcohol en el carboni número 2, 1 i 2, et 3N, 2-ol. Un altre exemple, fixeu-vos, el tenim aquí dalt. Anem a intentar deduir el nom d'aquesta molècula, que en aquest cas està ramificada, és a dir, a part d'haver-hi una cadena principal, hi ha una ramificació. Primer hem de localitzar la cadena principal. La cadena principal serà la que, contenint el grup funcional, sigui la més llarga possible. En aquest cas, fixeu-vos com aquesta és la cadena principal. 3 carbonis i conté el grup funcional. Si agaféssim aquesta com a cadena principal seria equivalent perquè també seria de 3 carbonis. Fixeu-vos, com la numerem aquesta cadena principal? Començant per l'esquerra, perquè així el grup funcional, per la dreta, perquè així el grup funcional alcohol estarà en posició número 1. 1, 2 i 3. Per tant, en posició número 1 hi haurà un alcohol i en posició número 2 hi haurà un radical penjant, en aquest cas un metil, perquè només conté un carboni. Això és un metil, en posició número 2. Això és un alcohol, en posició número 1. I aquesta cadena principal de 3 carbonis, amb 3 carbonis i enllaços senzills, és un propà. Ara només es tracta d'ajuntar-ho tot per donar el nom a la molècula. 2-metil, propan, 1-ol. En posició número 2, un metil, carboni número 2 té un metil, 3 carbonis en total la cadena principal, 1, 2 i 3, i un alcohol en posició número 1. 2-metil, propan, 1-ol. Bé, doncs per acabar la classe d'avui anem a explicar el darrer grup funcional que expliquem avui, que són els èters.
Els èters són un grup funcional en el qual fixeu-vos que enmig de la molècula identificareu aquest oxigen unit a una cadena de carboni a banda i banda mitjançant enllaços senzills. La manera d'anomenar aquests èters és la següent. S'ha d'escriure el nom de l'hidrocarbur més curt, oxi, a continuació el nom de l'hidrocarbur més llarg i la lletra A. Dit d'aquesta manera sembla una mica complicat, quan fem els exemples veureu que realment és molt senzill. Fixeu-vos, aquí tenim un èter. La manera d'identificar-ho és buscar aquesta O amb enllaç senzill a banda i banda. Aquí tenim una part de cadena que només conté un carboni, aquí tenim una part de cadena que conté un, dos i tres carbonis. Per tant, clarament el més curt és aquest, un carboni, tres carbonis. Aquest, que només té un carboni, li afegirem en el seu nom l'oxigen. I aquest, que té tres carbonis, que és més llarg, per tant, el seu nom acabarà amb A. Fixeu-vos que d'aquí acabarem deduint que el nom d'aquesta substància és amb un carboni, el prefix és met. Com que li hem incorporat l'oxigen, metoxi, hidrocarbur curt, oxi, met, un carboni, oxi. I l'altre, de tres carbonis, enllaços senzills, propà. L'únic que hem de fer és ajuntar-ho tot en una única paraula. Metoxi, propà. Fàcil. A continuació, fixeu-vos en aquest exemple d'aquí. Tenim aquí dos carbonis, anem a apuntar-ho, dos carbonis, l'oxigen, un carboni. Quin és el més curt? Aquest, que només té un carboni. Per tant, l'oxigen l'incorporarem amb el més curt i li posarem l'acabament oxi, en aquest cas amb un carboni met, oxi. Com que aquest té dos carbonis, dos carbonis, A. Per treure el nom de la molècula, metoxietà. Fixeu-vos que és indiferent que aquesta molècula estigui escrita d'aquesta manera o que estigui escrita d'aquesta manera, que seria la mateixa molècula girada sobre ella mateixa. Totes dues, en realitat, són la mateixa molècula i s'anomenen de la mateixa manera, metoxietà, metoxietà. Anem a fer l'exercici al revés. A partir del nom anem a deduir la fórmula. Com ho farem? Doncs, com sempre, utilitzant els prefixos i determinant el nombre d'àtoms de carboni. Etoxi, són dos carbonis. Per tant, dos carbonis, CH3, CH2, oxi i l'oxigen. I a continuació, butà són quatre carbonis i enllaços senzills. 1, 2, 3 i 4. Fixeu-vos, dos carbonis i oxigen. Etoxi, quatre carbonis, butà. Etoxibutà. I per últim, per acabar, el darrer exemple, fixeu-vos, metoximetà. Met vol dir un carboni, oxi vol dir que hi ha un èter, metà vol dir un carboni. Metoxi, un carboni i un oxigen, metà, un carboni. Doncs bé, amb aquesta explicació dels èters donarem per finalitzada la lliçó d'avui. Espero que us hagi estat útil i que hagueu aconseguit entendre d'alguna manera com s'anomenen i com es formulen tots aquests compostos.